Aquest cap de setmana és el moment de repensar com ens movem per la ciutat. Comença una setmana plena d'activitats per avançar cap a una mobilitat més sostenible. La bicicleta n'és una de les grans protagonistes. Dissabte podeu participar en una ruta per diversos mercats de la ciutat. Diumenge, la bicicletada popular, amb sortida i arribada al passeig de Lluís Companys, vol promoure l'ús d'aquest vehicle a tota la família. A més, fins al 18 d'octubre, Barcelona se suma amb moltes activitats més a aquesta iniciativa europea. Torna al Festival de Música en què els artistes comparteixen escenari. És el Connexions, un laboratori musical que aposta per la fusió. Tato i Peret Reyes van donar el tret de sortida a aquesta tercera edició, que aquest cap de setmana repta Pol Fuster amb un nou projecte anomenat Bicoquei. Fins al mes de novembre passaran pel Connexions, Pau Riba i Martirio, entre altres. Parlem ara de cinema, perquè neix a la ciutat un nou festival amb un munt d'estrenes vingudes des del Japó. S'anomena B-Anime i ocupa les places dels Àngels i de Joan Coromines amb l'objectiu de donar visibilitat a produccions de qualitat inèdites al país i per a totes les edats. A més, a pocs quilòmetres de Barcelona podeu gaudir del Festival de Sitges, que en aquesta 48a edició afegeix una nova sala per oferir el terror més genuí i els gèneres fantàstics emergents. I si voleu reflexionar sobre la condició humana, el CCCB qüestiona el futur de l'espècie a l'exposició Més Humans. How far would someone go to understand the other? La mostra explora els límits de l'ésser humà i els possibles camins de futur tenint en compte com les noves tecnologies condicionen i defineixen l'espècie. Entre les qüestions que planteja hi ha l'allargament de la longevitat humana o la hibridació entre els homes i les màquines. Com veieu, no hi ha temps per a l'avorriment si sou a Barcelona. Gaudiu del cap de setmana.